La federació ha acollit la presentació del llibre que recull les obres guanyadores de l'edició 2016 del concurs de narrativa literària Mercè Rodoreda. Des del Servei Local de Català s'ha reivindicat la literatura de dones, però escrita per a tothom. Que potser sí que hi ha una literatura feta per dones, que no vol dir per ser llegida solament per dones, a partir d'uns interessos particulars que tenim les dones, de la mateixa manera que també tendim a dedicar-nos professionalment més a uns camps que no pas a uns altres. De tota manera, oblideu les meves impressions, perquè són això, només impressions meves, i gaudiu de la lectura d'aquest llibre en un lloc tranquil que us permeti assaborir cada una de les reflexions de les dones que s'han atrevit a posar-les en un paper. Moltes felicitats, no us conec, no sé on sou les escriptores, però moltes felicitats per les vostres creacions i sobretot tant les que heu arribat a ser finalistes com les que no ho heu pogut ser, no deixeu d'escriure ni de transmetre el que sentiu. Tres alumnes dels cursos de català han llegit fragments dels tres textos guanyadors. Es tracta de L'argumentador, de Montserrat Alai, de Cants de foc i anhel, de Rosa Pons, i de La visita, escrit per Susana Tubau. El sol havia començat a projectar les seves primeres ombres sobre l'asfalt vermellós del carrer de Vilaglòria. Martí Pli despassava els seus 45 anys, que la bona planta i una espessa cabellera bruna dissimulaven prou bé sobre el seu patinet ultralleure. Era ben absurd que el representant designat fos precisament ell, responsable de l'àrea econòmica del diari que, de poesia, no hi entenia ni un borrall. S'hi va venir perquè, de fet, tant li feia tot, far com estava d'arrossegar els peus i l'ànima d'un cantó a l'altre de la redacció. No era la més guapa de la colla, ni la més divertida, ni la més intel·ligent. Però per a mi sí. Per a mi sí que ho era. Però és que per a mi la Davinia ho era tot en aquell temps. I és per això que, aprofitant que m'heu vingut a veure, he pensat que us agradaria que us en parles. A l'edició número 22, la de l'any passat, es van presentar un total de 73 obres. L'alcalde ha animat a tothom a llegir en català i fomentar l'escriptura. L'esforç que feu vosaltres, i sobretot l'esforç que fan les participants, té un premi molt maco, que és tenir un llibre. És a dir, al final, totes les finalistes i totes les guanyadores les hem pogut felicitar ara fa un any, però jo crec que ara tenen allò un gran premi, no? Que és justament veure el seu escrit publicat, que segurament és el somni de moltes grans, de moltes persones, i segurament és el que els va motivar a escriure-ho. Per tant, tot allò que us vau motivar, felicitar-vos perquè s'ha convertit en una realitat, en un llibre que està aquí a disposició i que l'Ajuntament de Molins de Rei promourà i per tant quedarà per sempre. Animar-vos a tots a que escrivim i a fomentar la lectura. Tot també veig tota la gent de la biblioteca, Pau Vila, tota la gent del Centre de Normalització Lingüística, tota la gent que agrair-vos, per cert, l'última felicitació i agraïment, tots els alumnes del Consorci que ho heu fet superbé, i realment és un orgull que us pugueu sentir, que es nota la magnífica feina que feu en el centre. No és fàcil posar-se davant d'un micròfon i parlar en públic, els que ja portem uns quants dies encara ens posem nerviosos, imagino vosaltres, que segurament molts de vosaltres era la primera vegada que us tocava fer-ho, i a més en català, agrair-vos molt l'esforç i felicitar-vos pel resultat i felicitar-vos a les professores. A l'acte s'ha presentat l'edició 2017, la que fa 23, del concurs literari Mercè Rodoreda. El termini de presentació d'obres finalitzarà el 30 de novembre de 2017. El primer premi rebrà 1.000 euros, el segon 550 i el tercer 250. El jurat emetrà el seu veredicte a finals de febrer del 2018. Doncs com potser començàveu a intuir...